i parlen molt de l'impuls del comerç local i se n'omplen la boca. Fins i tot ens hem trobat anuncis de ràdio a RAC1 en hora de prime time en el programa més escoltat de Catalunya. Això no deu ser barat. I mentrestant tenim una web, que és la que anuncien, que quan vostès la busquen per Google no està ben posicionada. I a més, quan entres, hi ha problemes per entrar. I a més, quan preguntes als botiguers, et diuen que o bé no s'han interessat en posar-s'hi perquè no li troben lògica de només poder tenir 10 productes, o els que ja estan diuen que no saben per què ja estan perquè no li veuen futur a aquest format. I a més els hi preguntes per les ajudes que vam aprovar en el PRL i et diuen que no han rebut diners. I que ara es miren la lletra petita i se n'adonen que la lletra petita diu que el 20% de les ajudes que es van donar al setembre, que encara no han cobrat, aniran via Vilavats. Per què necessita un comerciant això, ajudes via Vilavats? No necessita poder comprar en altres comerços de la ciutat. El que necessita són ajudes directes per poder pagar el seu lloguer, per poder pagar aquelles despeses a les quals els hi costa horrors fer front perquè li costa horrors fer front obrir la persiana. I això, quan la pandèmia permet que obrin la persiana. Diuen que ajuden molt al comerç. Deixi'm explicar-los un altre cas. Han posat una pantalla que val desenes de milers d'euros al mercat municipal sense que cap paradista els hi demanés això. Una parada que fins que no estàs a sobre no es veu. Una parada que no porta cap tipus d'informació sobre el mercat municipal. I a més, quan s'espatlla o quan l'han d'instal·lar, agafen i ho fan en moment d'obertura del mercat i a la porta principal. Quan hi ha diverses tardes a la setmana que el mercat està tancat, no poden aprofitar per fer-ho en aquest moment?